Avui hem pogut fer el Trofeu Marmota, que és una cursa del campionat oficial de curses d'esquí alpí, el campionat català. La categoria de la Vins, que és la categoria que ens agrada més treballar, són els petits, són el futur de l'esquí. Vàrem tenir dificultats per poder-la organitzar al mes de gener a Vallter, i finalment ens hem decidit a venir-la a fer Núria perquè a Vallter teníem encara alguna dificultat de connexió entre pistes i l'estació de Vall de Núria ens ha obert les portes, estem molt contents. Les perspectives de temps eren difícils, però amb l'esforç de l'estació d'esquí, tots els col·laboradors del club esquí, entrenadors, membres de la Junta i també altres clubs que ens han ajudat, hem pogut fer aquesta cursa. Ha estat una cursa amb 200 participants vinguts d'arreu de Catalunya que han estat a Vall de Núria, alguns d'ells per primera vegada, com a Club Camprodon, que tenim una gran tradició d'excursionisme. Ens ha fet molta il·lusió fer pujar molta gent a Núria. Estem segurs que ha estat una experiència diferent pels nens. La cursa ha estat a la pala bèstia, que és una pala mítica en el món de l'esquí, amb una pista molt exigent, però la veritat és que el resultat ha sigut satisfactori, ens ho hem passat bé, els nens han disfrutat i hem pogut gaudir d'una gran matinal d'esquí amb tots els clubs de Catalunya que ens han visitat avui.